Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. El grup municipal de Ciutadans a Martorell ha presentat una moció per instar el govern espanyol a no instaurar el pagament en autovies i autopistes de l'Estat després de la seva liberalització. En Cataluña sabemos mucho de pagar peajes y bueno, teniendo en cuenta las contradicciones que tiene el gobierno socialista, que nos dice que hoy lo va a consensuar y que mañana Bruselas le dice lo contrario, pues bueno, tenemos realmente un problema. La proposta taronja, a la que s'ha afegit Junts per Martorell, ha sigut aprovada en la sessió plenària del mes de juny. La moció defensada pel portaveu local de Ciutadans, Juanjo Pérez, també insta el govern de Pedro Sánchez a acabar de forma urgent tres obres que són claus pel benestar i la competitivitat del municipi i de la comarca. Tenemos todavía pendiente la B40, el conectar Olesa de Montserrat con Tarrasa, San Andrés de la Barca, la conexión de la A2 con la AP7 y bueno, y un corredor que debe estar muy, muy, muy cansado, el corredor mediterráneo que lleva tantos años corriendo y que todavía no ha llegado al final. Respecte als diners del manteniment sense peatges, el regidor ha proposat... No quiero ser crítico, pero podría decirte una frase que decía la ministra Montero, chiqui, 10.000 millones salen de cualquier lado. Vamos a ver, es voluntad política el poder llegar a acuerdos. La iniciativa taronja, aprovada en el darrer ple, ha sol·licitat també al govern d'Espanya que consensuï un pacte per les infraestructures i la mobilitat entre tots els grups parlamentaris.